Molt bé. Senyor president, membres de l'Institut, senyores i senyors, molt bona tarda a tothom. És un plaer rebre el president Pujol avui a l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia Nacional, que, com sabeu, estem fent una sèrie de conferències i una reunió final, un seminari final, per analitzar, per celebrar els 25 anys de la Llei de Normalització Lingüística, que va ser promulgada sota el president Pujol, i per analitzar els seus efectes, el seu present, el seu futur i l'estat de la llengua. Hem pensat en Joaquim Torres, que és president de la Societat Catalana de Sociolingüística, una de les filials de l'Institut d'Estudis Catalans, va tenir la idea, quan van entrar a l'Institut, perquè és una filial molt, molt nova, la que ja vam donar la benvinguda, estem molt contents de tenir-los entre nosaltres com a societat filial de l'Institut, de convidar els tres presidents perquè parlessin d'aquesta llei. Aquest és el segon que es presenta davant de vostès i de seguida li donaré la paraula. El president Pujol té un problema d'agenda avui, estem molt honorats i molt contents que hi sigui, però em penso que és a les 8, no, president? A les 8 que ha de ser en un lloc per un compromís ineludible. Llavors, a 3:15, ens ha dit els transports que serà un quart d'hora de distància, aproximadament, hauríem de cloure la sessió d'avui. Molt bé, senyor president, teniu la paraula. Bé, sí. Senyor president, també ho és. President també, senyor president, tots som presidents, igual jo no, l'únic que no és president és el Joaquim. Bé, senyores i senyors, bé, jo no sé si sóc la persona més adequada per fer ara un balanç de tot aquest tema, no? Perquè almenys per fer-lo allò que se'n diu amb dades estadístiques, diguem-ne, gràfics, etc. Però tampoc no m'interessa massa fer-ho així. Això vull dir, hi ha gent que ho fa, ho ha de fer, és bo que es faci, però en tot cas no, em sembla que no és això que s'espera de mi. En tot cas no estaria en condicions de donar-ho, he hagut de fer tot un esforç de treball aquests dies que tampoc no podia fer, no? Parlar de les dades, de les estadístiques, dels decrets, de les lleis, sí que n'hauré de parlar una mica, evidentment, no? Aquí poc sortirà un llibre com aquest. A través de la Fundació Centre d'Estudis Jordi Pujol s'estan fent uns estudis sobre el que ha estat la Generalitat des de l'any 1980 fins al 2003, és a dir, durant els anys de la meva presidència. I per exemple aquí n'hi ha un que diu Universitats i Recerca, explica tot el que aquest temps es va fer amb Universitats i amb Recerca. Aquí un altre sobre política industrial i competitivitat, etc. Aquí un altre sobre benestar social. Ara sortirà molt aviat el que fa referència a cultura i llengua, també el que fa referència a justícia, que per cert també té un component important, ha de fer referència en quants aspectes del tema lingüístic, precisament també. Bé, però jo no hi entraré, jo hi entraré així amb tot aquest detall, no hi entraré, no? L'únic que els explicaré és que des del primer moment en què la Generalitat ja definitivament restaurada, no? O sigui, després del primer moment de la presència del president Tarradellas, que per cert, sigui de passada, també hi va donar una gran importància i va començar a fer una sèrie de coses dintre de les molt limitades possibilitats que tenia. Recordem que hi havia de conseller de Cultura i, en fi, també doncs, tenia sota la seva, també s'havia d'ocupar el tema lingüístic, concretament en Pisunyer, i a més que tenia com a un dels seus, no recordo si era director general, o que era concretament en Joan Guitart, que després va ser conseller de Cultura i que per tant, doncs, tant abans, a l'època del president Tarradellas, com després ja, amb l'època de la Generalitat definitiva, ell, que aleshores va ser conseller de Cultura, va estar molt a primera línia tot això. Primer conseller de Cultura, després de, en el primer govern ja definitiu de la Generalitat, va ser Max Kanner, després va venir en Guitart. Bé, i aquests tots tres, Pisunyer, en Max Kanner, en Guitart, i van dedicar una gran atenció també als consellers que van venir després, evidentment. Però jo el que els volia dir, més que res, és explicar-los que
Per a mi, personalment, la llengua ha estat sempre un fet crucial de la catalanitat i de Catalunya, no? Vull dir, entengui-me, vull dir, des d'un punt de vista, diguem-ne, de vivència personal. Jo, quan tenia 12 anys, jo era el 1942, per situar-nos, no? I bé, doncs jo recordo que vaig agafar uns llibrets que hi havia de la biblioteca de Casa Coberta, com sempre, i el que s'explicava, feien exercicis de català, no? Quan hi havia un llibret amb els exercicis, però hi havia altre llibret amb les claus, és a dir, explicant quina era les solucions de tots els problemes que plantejava el primer llibre. I és així que jo, doncs, un estiu, a primera Nadal, em vaig dedicar a estudiar el català. Per tant, entendran que per mi aquest és un tema que, inclús des del punt de vista gaire, que podríem dir, des de la meva biografia personal, ha estat molt important. Personalment, tingui present que jo sóc un nacionalista que tinc un mix especial, vull dir, perquè el primer que diré ara, segons aquí, trobaria que és molt natural, amb una influència del que podríem dir de la visió del que és un país, del que és una societat, del que és una nació, etc., del Herder, per tant, una mica, diguem, de la visió romàntica germànica, però és veritat que després jo provo carrerant quan diu que la nació és un plebiscit de cada dia i que, per tant, tots aquests fets objectius bàsics als quals feia referència Herder, i que jo hi crec molt, i una d'aquestes és la llengua, però, evidentment, i això va lligar amb una cosa que deia al final, si no hi ha, a més, un plebiscit de cada dia, una voluntat, per tant, una voluntat, un acte de voluntat, això no s'aguanta. Això no s'aguanta. Bé, però, clar, digui com es digui, Herder, la llengua, Herder, la llengua, recordin que Herder, l'amistat amb Goethe, i el que representa Goethe per la llengua alemanya, i després aquesta voluntat de mantenir les coses, el plebiscit de cada dia. Això, vull dir, s'ha d'aplicar també a la llengua, no? Per nosaltres, per altra banda, la llengua té un valor molt substancial que és diferent, en un cert sentit, del que, per exemple, té pels bascos, no? Per exemple, el Sabino Arana, que és el creador del nacionalisme basc, doncs considerava un gran error dels catalans, que nosaltres ens fes goig que cada vegada que tinguéssim una alegria cada vegada que, per dir-ho en un llenguatge d'ells, que no és el nostre, un maqueto, que volia dir, amb to així una mica pejoratiu, un immigrant, un castellà, que vivia al País Basc, parlava basc, parlés basc. Vull dir, al revés, vull dir, trobava que nosaltres ens alegràvem d'una manera una mica tonta de que un maqueto aquí, allò que abans antigament, paraula també desterrada, se'n deia un xernego, parlés català. I nosaltres això li donàvem una gran importància, li donàvem un gran triomf, un gran benefici, una cosa molt bonica des del punt de vista de català nacional. I ell deia que no, això no té cap importància, que això de la llengua no té cap importància, tot i que, evidentment, va ajudar, diguem-ne, una certa represa de la llengua basca, però que no té importància perquè aquí o s'és basc o no se n'és. Parlar basc és secundari, no? Això és un fet ètnic, per dir-ho així, és un fet ètnic, si no en volen dir racial, no en diguin racial, és un fet ètnic, és un fet genètic, etc. I el que compta és això, parlar basc o parlar castellà té cap importància. Bé, nosaltres estem exactament en les antípodes d'això. Per nosaltres, molt important, un dia, doncs, una persona que ha vingut de fora de Catalunya, de la resta d'Espanya, o que ha vingut d'Alemanya, o que ha vingut del Marroc, parla català, considerem que és un gran èxit des del punt de vista, diguem, de país. La gran importància, per tant, que hem donat. Tingui present una altra cosa perquè comprenguin el perquè de la política que va fer la Generalitat durant tots aquests anys. Bé, una altra cosa que sempre, personalment, va ser un dels meus elements, diguem-ne, de reflexió més importants, va ser el tema de la immigració, no? El tema de la immigració, per mi, no comença, doncs, diguem-ne, doncs, ni amb la immigració dels anys 50, 60 i 70, no? No cal dir amb la immigració d'ara, sinó que ja, doncs, recordo que quan jo tenia 17 o 18 anys em van caure les mans dos llibres que van tenir una forta influència en mi, d'Vandellós, que es deien, l'un es deia Catalunya, poble decadent, i l'altre es deia la immigració a Catalunya. I sortia de la base que el problema més gros, i crec que és així, que arribaria a tenir Catalunya amb el temps, seria precisament el tema demogràfic.
tema de població. Amb dos components, una baixa natalitat i una immigració molt important. Aleshores, davant d'això, hi ha diverses possibilitats, no?, de reaccionar. I una d'elles és dir, doncs, bé, hem de tancar les portes, cosa que per altra banda no era possible, o bé mirem, diguem-ne, de tancar-nos nosaltres mateixos dintre d'una societat, dintre de la pròpia societat catalana, o bé no, o bé mirar, doncs, de fer mirada que hi hagi allò que dèiem, que en vam dir en aquella època, que ara se'n diu normalment una integració social, però també, i molt important, una integració lingüística. És a dir, per molts de nosaltres, a la que una persona no nascuda a Catalunya parla català, per nosaltres és català. La veritat és que amb el temps hem d'arribar a la conclusió de que també és català sense parlar català moltes vegades. És a dir, hi ha molta gent que no parla català, però en canvi realment se sent ben incorporat a Catalunya, se sent part de Catalunya, bé, també és català, no? Però sobretot si ens situem als anys 50, això de ser català, doncs s'ha de parlar català, era una cosa, diguem-ne, molt sentida. Naturalment, tot això, repeteixo, acompanyat d'una visió molt clara, ja aleshores, als anys 50, d'allò que en dèiem la integració social, i que després, que les èpoques, després hem trobat una paraula que ho descriu molt bé, això, però l'hem trobat més tard, almenys jo personalment l'he trobat més tard, que és l'ascensor social, no? I nosaltres dèiem d'una manera una mica més culta, la promoció social, la promoció personal i familiar dintre de l'escala social i de l'escala econòmica. Però dir l'ascensor social és una cosa, diguem-ne, molt més precisa, no? Ascensor social i fins i tot també incorporació, un sentiment de país, un sentiment de Catalunya, que es pot fer en castellà, però, i que hi ha gent que la fa en castellà, i que ja està bé, doncs, però que evidentment aniria molt bé que amb més o menys intensitat es fes també en català, perquè, si no, correríem el perill que amb el temps es tanqués una cosa que és molt central, que forma molt part del que podríem dir l'eix central de Catalunya i el fil conductor de Catalunya, que és, indubtablement, que és la llengua i la cultura vinculada amb aquesta llengua. Almenys això és tal com jo ho entenc, no? Diran que tot això, doncs, potser no té gaire a veure amb el títol de la conferència, que és, doncs, la llei del 1983 i aquests 25 anys, però és per explicar-los el per què, doncs, aleshores, el govern de la Generalitat va decidir fer unes determinades coses. Una d'elles, la llei del 83, no? Per altra banda, i tot això pot semblar que no fa referència directament a la qüestió pròpiament lingüística, però és que la qüestió lingüística és molt important per a una persona com jo, ho és moltíssim, però de tota manera no és tot el tema català. No és només la seva llengua, no? Calia tenir un projecte de país, no? Amb una identitat, amb una convivència, amb una cohesió, que fes un esforç de combinar modernitat i progrés per una banda, i en canvi, doncs, aquest arrelament i aquesta fidelitat a valors molt bàsics, un dels de llengua, però en aquest sentit repeteixo, la llengua com a element configurador de personalitat i com a element fonamental del que podríem dir el fil conductor de Catalunya era absolutament bàsic, evidentment, no? De tota manera, jo els he dit una cosa, vull dir, ho dic perquè potser hi havia gent que no ho veia gens. Jo, ja fa molts anys, 1960, 1970, ja fa molts anys, i no cal dir el 1980, que és quan jo soc president de la Generalitat i, per tant, jo puc començar a pensar, doncs, en el que ha de ser la llei de l'any 1983, jo tenia la impressió molt clara ja de que a Catalunya tornaria a ser mai més com a l'any 1900. És a dir, que el tornar a una situació en la qual el català fos la llengua de Catalunya, diguem-ne, la llengua molt dominant a Catalunya, sempre hi ha hagut de castellà a Catalunya de fa molts i molts anys, però d'una manera que indubtablement, doncs, no quedava al marge del que en podríem dir que era, diguem-ne, l'essència bàsica del país, l'impuls bàsic del país. Això em sembla, jo personalment, pel contacte que tenia amb la gent que venia de fora als anys 50, 60 i 70, pel contacte que tenia
amb la situació que hi havia a Espanya, Andalusia, Extremadura, Castella, etc., que per tant havíem de pensar que seguiríem tenint molta immigració, que això era un fet imparable, com ara és imparable la immigració que ens ve del nord d'Àfrica, i com potser algun dia serà imparable la immigració que ens vindrà d'Àfrica, perquè darrere, sota el nord d'Àfrica, hi ha Àfrica. I, per tant, tot això són coses que han de fer pensar molt i no et permeten, almenys a mi no em permetien pensar que podríem retrotraure Catalunya a la situació que tenia, no dic l'any 1900, doncs l'any 1930, tot l'any 1930, també en 1930 ja hi havia hagut una immigració important, però no tenia res a veure amb la que teníem l'any 70, ni res a veure amb la que tenim, amb la que tenim avui. Bé, de cara a tot això, aleshores, teníem uns objectius. Els objectius, doncs, era que el català havia de ser dues coses, llengua oficial i llengua pròpia. Es va fer un esforç important perquè s'introduís aquest concepte de llengua pròpia. L'oficial ho és en castellà, llengua pròpia només en el català. Un esforç, per tant, que el català realment constituís, inclús, en fi, amb tot el suport de la llei, a més, diguem-ne, que en podríem dir un fet diferencial molt propi, molt no transmissible, no transmissible d'identitat de país. No? Per tant, llengua oficial i llengua pròpia. Què vol dir llengua pròpia? Que és allò que és propi del país, que és el que li dona personalitat, el que un té i els altres no tenen, el que fa que una cosa sigui diferent d'una altra. Bé, naturalment aquest caràcter, diguem-ne, de personalitat pròpia i diferenciada de Catalunya també es pot donar per altres coses que no són només la llengua, evidentment, i es dona, i convé que es doni, no? Però la llengua, indubtablement, hi juga un paper molt particularment important. I després, llengua oficial, llengua pròpia, amb totes les conseqüències que ara veurem, i a més que tothom l'havia de saber. O tothom se l'havia d'oferir a fer... S'havia de fer possible que tothom el pogués saber i una certa pressió perquè tothom el sabés saber, evidentment s'havia de fer. Ei, pressió, mai, jo personalment he de dir-los que mai no vaig pretendre aquesta pressió fer-la amb gent gran. Ni amb gent de mitja edat, si m'apuren, no? Però en tot cas amb gent gran, no. I jo deia, escolta, el que necessitem és que molt ràpidament tota la gent de 30 anys per avall a Catalunya sàpiga català, l'entengui i el sàpiga parlar. Aquest és l'objectiu, no? I bé, i si els altres, doncs també, molt bé. Però costarà prou, no? Costarà prou. Tinguin present que jo sempre he tingut la sensació, fins i tot en els moments que podia semblar que el concepte tradicional d'Espanya, més centralista, més estrictament i radicalment, i diguem pregonament castellà, i amb un cert sentit, fins i tot si volen anticatalà, etc., que això podia estar aquí, inclús en els moments que podia semblar que estava en crisi, jo sempre he cregut que la força, la pressió que rebríem del castellà i en general de la cultura espanyola seria molt potent, i em sembla que així ens ha estat, no? Que per tant ens havíem de poder definir bé aquelles posicions que nosaltres podíem defensar i a partir de les quals podíem, diguem-ne, recuperar terreny. Bé, aleshores, tothom, la llengua catalana, la llengua pròpia, per tant, l'administració, i a més l'administració, hi ha algunes coses de l'administració que es fan bilingües, però moltes no, la llengua de l'administració fonamentalment és el català, en tot cas, subsidiàriament, doncs serà el castellà, però la llengua principal havia de ser i és el català. Una altra cosa, després tinguin falles a nivell de segons quins funcionaris o de molts funcionaris i, a més, sobretot, a nivell de molta gent. Això és un altre tema. Això és un altre tema. Però, de fet, legalment, la cosa havia de ser així. Els organismes oficials, en general, batalles algunes d'elles, totes aquelles batalles que potser no sé, per exemple, una batalla important, no? El BOE. El Boletí Oficial de l'Estat també ha de ser en català. No cal dir el Diari Oficial de la Generalitat,
Però això és important, un problema de prestigi, és un problema que dona més força jurídica a la llengua, etc. El document nacional d'identitat. Aquesta va ser una gran batalla que, per cert, si de passada, ens va costar molt, perquè això Madrid de cap manera no ho volia, i en honor a la veritat, i ja que fa pocs dies que s'ha mort, hem de dir que la persona que finalment ho va aconseguir, evidentment va ser el govern de la Generalitat que pressionava, però qui realment finalment va obrir la porta va ser que aleshores era delegada del govern de Catalunya, que era la senyora García Valdecasas, la senyora Júlia García Valdecasas. No? Vull dir, és un mèrit i un reconeixement que m'agrada poder-li fer. En canvi, vam fracassar amb el passaport. No vam aconseguir mai que el passaport també pogués ser, bé, hauria hagut de ser bilingüe. Punt bàsic, de tota manera, punt bàsic. Home, a part de la cosa, el català és llengua oficial, a part de, després vindrà amb la llei, també doncs el dret de tot català de ser atès en català, l'obligació pels funcionaris de saber el català, etc. Però a part d'això, punt bàsic, l'ensenyament. Aquest és un tema clau. I aquí, doncs, recollint per altra banda, o sigui, per començar els mestres havien de saber català, això es va poder resoldre bastant bé, amb molt bona voluntat per part de molta gent, però creant certes tensions. Atenció, les tensions moltes vegades amb catalanoparlants. Per exemple, perjudicats de que els mestres havien de saber català, no eren les promocions joves de mestres de 23, de 24, de 25, de 30 anys, que a més hi havia una pila que eren castellanoparlants, que parlaven a casa en castellà, la millor, no? I que, en canvi, sabien un perfecte català, que l'havien après. Aquests no eren la víctima, per dir-ho així, del procés de fer els mestres han de saber bé català. Els que eren víctima eren els mestres catalans que tenien 50 anys, que no havien pogut aprendre català bé, que havien hagut d'ensenyar tota la vida en castellà, que, per tant, tenien un català, tots el sabien, poc vol català, però amb faltes i amb falles gramaticals, etcètera, etcètera, i aquest no passava els exàmens, no? Jo recordo un mestre d'aquí del Maresme, que professor d'institut, que després d'una pila de temps de rodar per tot Catalunya, una pila de llocs, doncs quan hi ha una certa edat, va dir, escolta, a veure si em puc retirar en el meu poble, no? Al seu poble hi havia un institut, doncs vinga, va, jo es presento allà, però bé, no, examen de català, suspès, no? I aleshores qui va agafar aquesta frase? Va, bueno, una noieta de 25 o 26 anys, de Santa Coloma de Gramenet, de la immigració de Santa Coloma de Gramenet dels anys 50, que escrivia un català perfecte, i el parlava un català perfecte, no? Bé, són coses que van passar, i vull dir, tensions que es van anar produint, però en general he de dir que tot això es va resoldre molt bé. Aquí crec que un gran èxit, un gran èxit amenaçat, i de vegades, si vostès volen, és un èxit que en alguns aspectes podria ser que estigués escrostonat. Però, de tota manera, un gran èxit ha estat la política d'immersió lingüística. Que ja saben vostès que oficialment no es diu política d'immersió lingüística, sinó que es diu simplement que el català és la llengua vehicular a l'escola. Això, jo crec que en aquell moment sí que vam ser valents, no? Perquè d'una, doncs, escolti, mira, això s'ha de fer així. Primer, costava que ens acceptessin a Madrid. No es desprenia, diguem, de l'Estatut d'Autonomia això que hagués de ser necessàriament així. I podíem tenir, evidentment, dificultats també dintre de Catalunya, no? I tot i que els he de dir que jo personalment, en aquest tema de la política lingüística, sempre vaig dir que no la podíem portar a punta d'espasa, és a dir, que la política lingüística l'havíem fet de manera que no produís segons quin tipus de ruptura interna, perquè si Catalunya, a part dels dos problemes que tenim, resulta que es produeix una escissió, diguem-ne, radical, profunda, amb enfrontament, estarem perduts. Val a dir que una certa fragilitat interna del cos social català degut al tema lingüístic arriba fins avui, atenció, i que en certes coses existeix una frontera lingüística, que ningú diu que existeixi i que no es nota segons i com, però que hi és, no? Però de tota manera, no hi és d'una manera que produeixi ruptura.
I almenys jo personalment estava molt decidit a que no podíem provocar una situació de ruptura. Que a més valia, doncs, a vegades anar amb segons que una mica més a poc i en donar una mica més, diguem-ne, més suau, que no pas provocar segons quines reaccions, que es podien produir en qualsevol moment. En qualsevol moment. Bé, la immersió lingüística, no? Perquè vegin això que dic, aquesta prudència, la immersió lingüística, abans de fer-la, vàrem fer, i en Guitart, aquí present, doncs en podria parlar més que no pas jo, doncs vam fer tota una sèrie de contactes amb escoles i amb AMPES, això se'n deia APES, doncs, amb AMPES d'aquestes escoles, d'escoles dels sectors d'immigració. Per exemple, jo personalment vam fer una sèrie de contactes, la Carme Laura Gil, per exemple, hi va participar molt amb això, es van fer una sèrie de contactes, jo en vaig voler fer un, voler anar a veure com anava això. I vaig triar doncs, un institut, l'Institut de Santa Coloma de Gramenet, un institut que es diu Puig Castellà, oi? Puig Castellà. Va, vaig anar allà, vaig explicar això, van tenir una acollida molt positiva. No sé si ara tindríem una acollida tan positiva, atenció. Perquè això després, alhora, si el que es tracta és de fer balanç, també això ho haurem d'analitzar, però aleshores aquella gent, aquells pares i mares, bàsicament mares, bueno, doncs no, tiri endavant, senyor president, endavant. Bueno, i ho van fer. Això ha estat molt important. Ja sé que, ja sé, es podrà dir, i és veritat, que de vegades costa d'aplicar. I es va dir que de vegades, i jo també de vegades temo, que en algun punt no haguem recolat una mica aquests últims temps, perquè la pressió sobre el català a l'escola, sobre l'escola en general i sobre els mestres, és molt gran. És a dir, escoltin, aquí ara, totes les escoles que puguin haver a prop d'aquí on som nosaltres ara, totes les escoles que puguem trobar amb 500 metres al voltant d'aquí on som, a totes les escoles, hi deuen haver a cada classe, al cap baix, 6, 7, 8 nacionalitats diferents i 6, 7, 8 llengües diferents. I a més, moltes vegades, doncs, amb problemes de caràcter social. I algunes vegades, segons que lloc de caràcter familiar. A més, se'ls ja diuen aquests nens que el que parlen normalment és l'urdú. Aquests nens que el que parlen és ni l'àrab, sinó que parlen l'amazic. Aquests nens que el que parlen és el castellà. Tots aquests nens han de fer la classe en català, que és una llengua que inicialment no coneixen. Per tant, el mèrit que ha tingut aquesta llei, sobretot que han tingut els mestres, que l'han hagut d'aplicar, és molt gran. I hem d'entendre que en un determinat hi pot haver un mestre d'aquests, i pot haver un mestre d'aquests que es rendeixi. Que diu, escolti, com que tenim a Catalunya una escola tan inclusiva que, a més d'això, doncs resulta que estem d'acord amb que podem tenir també a la classe un nen amb síndrome de Down i que, a més, podem tenir doncs, un nen que tingui algun trastorn de conducta i tal. I tot plegat, tot és difícil, però, a més, tenim 7 o 8 llengües diferents. Doncs, escolti, sap que no m'atabalin, com que doncs, resulta que molts d'ells sí que l'entenen el castellà. Pensem, per exemple, en les classes de les quals molts sud-americans, doncs bé, escolti, fem un castellà, no parlem més. Per tant, aquí, a part d'aquest reconeixement que s'ha de fer, se'ls ha d'ajudar molt. Se'ls ha d'ajudar molt i, per altra banda, els inspectors han de ser molt estrictes en l'exigència de que la llei s'apliqui. Bé, en algun cas concret, per això hi ha les aules d'acollida. Aquest invent de les aules d'acollida, doncs, és molt bo. És de difícil aplicació, atenció, eh? Tot això és de difícil aplicació, però és molt bo. I s'ha de seguir mantenint. Bé, per tant, com em deia, no? Llengua pròpia, llengua oficial, l'administració, algunes coses, bé, si ara entréssim, que no ho faré, doncs, per exemple, amb qüestions de justícia, doncs, aquí veig que hi ha concretament un que havia sigut director general de política lingüística, que és en Dou i en Jou els explicaria millor que no pas jo, no? Però tot l'esforç que s'ha fet perquè els documents jurídics doncs, es facin en català, tot això ha estat dintre d'aquesta línia, no? Segona cosa, és clar, de política lingüística és TV3, oi? TV3 i Catalunya Ràdio no són només una eina de política lingüística,
són una eina per anar bé, per anar bé. Han de ser una eina, diguem-ne, de referent nacional, de referent de país, no? De referent de país. Vull dir, han de ser unes ràdios i unes televisions que la gent que desitja tenir, diguem-ne, que desitja realment viure d'acord amb una manera de ser catalana, s'hi trobi més retratat, no? Es trobi més acomboiat per aquests mitjans de comunicació. Però, indubtablement, la llengua. I és per això que, al començament de tot, una de les coses, tot i que la situació política i econòmica de la Generalitat era molt dolenta, estem parlant dels anys 81, 82, 83, no hi havia diners i, a més, hi havia, fins i tot hi havia una relació política amb el govern central en aquell moment a Madrid dolenta, etcètera, etcètera, doncs hi van donar prioritat, tot i que hi havia gent que en canvi deien que havien de donar prioritat a altres coses, no? Bé, doncs altres coses que podien ser des de determinades coses de política social, que ja s'entén que també s'havia de fer, tant com es podia dintre de la migradesa dels recursos, com els que em deien, no, el que simbolitzarà que Catalunya ha fet un pas molt important i que les coses no són com abans, són els Mossos d'Esquadra. I tenien raó. Mossos d'Esquadra són un element, diguem-ne, de referència. Els Mossos d'Esquadra i, en general, la policia, qualsevol país, són uns elements de referència pel país, no? Però jo vaig dir, no, escolti, jo, amb aquella frase que tenia, jo vull el Gary Cooper en català, deia jo, i el Barça en català. Els Mossos ja vindran, no? Després no va ser el Gary Cooper, va ser... El JR, com se deia aquell? El dolent del JR, sí, va ser, bueno. I aquella senyora tan guapa, com se deia? La Suelen. Després no va ser el Gary Cooper, va ser la Suelen i el... com se deia aquell? JR, sí, el JR. Ell, i després la... Ei. I l'Esclavisaura. L'Esclavisaura i tot allò. Bé, i això va ser un èxit, no? Jo, a més, insisteixo, i aquí en Vallverdú, que sap que sempre ha estat una mania meva, que, a més, nosaltres necessitem que el TV3 no solament sigui un element, diguem-ne, de difusió del català, sinó de difusió d'un bon català. Això encara és més complicat, perquè avui la tendència de molta gent és a parlar malament el català, parlar malament el castellà, parlar malament el francès, i parlar-lo malament més o menys tot, no? Però necessitem també això. I no ens ha de fer vergonya de demanar això. És que som molt primats, no. Les televisions públiques tenen com a un dels seus objectius, diguem-ne, defensar la llengua des del punt de vista de l'ús i des del punt de vista de la qualitat. Per fer una altra cosa ja tenim les televisions que es dediquen als programes porno. Però fàcil. Però les televisions públiques, no. Bé, però, en fi, això jo diria que ha estat un èxit. Naturalment és un èxit que després ens ha quedat una mica esmortuït perquè quan han sortit tantíssimes televisions... Què passa? Ah, bé. Com, esclar, jo ara ja havia tan decidit i que ara d'haver fet alguna cosa ho ha fet. No. Doncs... Esclar, a la que van començar a sortir altres televisions i avui em sembla que n'hi ha 40 o 50, no sé quantes, no? Això, doncs, la importància del català, tant de ràdio com de televisió, doncs ha minvat, no té la mateixa efectivitat, tot i que també hi ha televisions. Per això nosaltres havíem donat molta importància, preveient això, a mirar si podíem que hi hagués el màxim possible de televisions locals, de televisions comarcals, de ràdios locals, de ràdios comarcals, perquè aquí, a part d'altres mèrits que tenen aquest tipus de mitjans de comunicació, aquí la llengua més fàcilment és defensada. Bé, és clar, part d'això s'havien de fer altres coses, no? Amb aquest discurs, així una mica, diguem-ne, una mica esfilagarsat que els estic fent, però que espero que vostès, doncs, em podran seguir, no tant parlant-li de dades i d'estadística, ni tampoc d'aspectes tècnics, sinó, diguem-ne, de lo que podem dir la filosofia d'una política lingüística. Evidentment vam fer la llei, no? La llei del 1983, que, a més, es va agafar en un moment en què hi va haver una bona
actitud, una actitud molt... Es va poder fer una llei amb la participació, amb l'acord de molta gent, en la qual doncs, es va subratllar aquest paper de la llengua com a pròpia de l'ensenyament, es va despenalitzar l'ús del català, perquè clar, legalment l'ús del català estava encara, diguem-ne, penalitzat amb una pila d'actuacions. Una altra cosa que després moltes vegades aquestes lleis ja, diguem-ne, l'any 82 o l'any 83 no s'apliquessin, només hauria faltat això, però de fet, legalment aquesta era la situació que hi havia, no? I bé, doncs, va consolidar el tema de l'escola. Fixin-se que amb l'escola en aquell moment teníem hi havia dos possibles models, o si m'apuren n'hi havia tres, dos possibles models, que era o bé fer l'escola amb la llengua catalana, el català com a llengua vehicular, o bé fer la doble xarxa escolar en català i en castellà, en castellà amb ensenyament de català, en català amb ensenyament de castellà, però diguem-ne separats. Això alguns creien que de cap manera no ho podien permetre, perquè recordin que abans els deia que a part del tema lingüístic el que hi havia era un problema de cohesió i diguem-ne de que el país no se'ns partís en tres o quatre o cinc grups, no? I en altres llocs ho han fet d'una manera diferent, no? Per exemple, doncs els que, per exemple, el País Basc han propugnat, no sé ara com ho tenen exactament, però havien propugnat una línia només en euskera, una línia només en castellà i una línia mixta, no? Bé, nosaltres vam fer aquesta altra línia que, evidentment, era pesada i era complicada per allò que dèiem, no? Perquè havíem de barrejar molta gent i molt, a moltes vegades, en molts aspectes, molt diverses. Bé, més coses que calia fer, no? Home, procurar que el català fos una llengua de cultura, això ho havia estat sempre. L'Institut d'Estudis Catalans n'era la garantia, no? Però, a part d'això, vull dir, la universitat, tot i que la universitat havia estat, des del punt de vista de la docència, molt castellanitzada, però, de tota manera, hi havia un gruix de presència del català, diguem-ne, amb bon nivell, amb bon nivell científic, no? I bé, doncs la nostra literatura o la nostra investigació, vull dir, esclar, vull dir, és aquesta la preocupació, per exemple, que va tenir en Cambó als anys 20, quan diu, jo ara què he de fer, no? Jo què puc fer ara pel català, no? Bueno, doncs, esclar, hi havia una cosa molt important, però que anava sola, no? Que no era l'escola en aquell moment, atenció, que no era l'escola, perquè en quant a escola nosaltres estem molt millor que no estàvem tots aquells anys, també durant els anys de la Generalitat Republicana, perquè després no oblidin que la Generalitat Republicana no tenia competència amb ensenyament, per tant, l'escola de l'Estat fonamentalment se seguia fent en castellà. Però bé, aleshores en Cambó diu, escolta, ja hi ha el Patufet. Ei, mai, ara som incapaços de calibrar el que va significar el Patufet. I som incapaços de calibrar el que ens aniria bé tenir un Patufet. Tinguem present que el Patufet, amb una població que aleshores no arribava justet, arribava als 3 milions d'habitants, se'n van arribar a vendre 70.000 cada setmana. I a més 70.000 que anaven dedicats fonamentalment a tothom, perquè les àvies també llegien, no? Potser les de mitja edat no llegien tant, les àvies en llegien, però la canalla llegia, no? La importància que tenia això, que feia que la gent no escrivia gaire bé el català, però hi estava molt familiaritzat, no? Bé, el cas és que no, però anava, quan parlava del català llengua de cultura, el Cambó diu, no, el que hem de fer és la Bernat Metge. I nosaltres, clar, la Bernat Metge. Nosaltres necessitem que el català sigui una llengua de cultura en el sentit més ple de la paraula. Jo quan de vegades tinc discussions amb gent estrangera, o gent de Madrid o d'Espanya, però també amb gent estrangera, no fa gaire, he tingut amb una sèrie d'alemanys, no? Quan els he d'explicar que això del català no és una Bauernsprache, que diuen, és una llengua de pagesos, sinó que és llengua establecida de la paraula, els hi plantifico uns quants volums de la Bernat Metge amb la seva traducció al català de procedent del llatí i del grec, o bé els hi dic, però això ara els hi plantifico
Has dit un diccionari que no em sembla que només em compro jo per fer aquests regalos que faig de tant en tant, que és el diccionari català sànscrit. Perquè, esclar, és català sànscrit, no? Vull dir, quan una llengua té un diccionari en sànscrit, és que és una llengua de cultura. Vull dir, llengua català-castellà, català-alemany, català-francès. Els hi porto 4 diccionaris. Quan els vull impressionar, que costa molt impressionar-los perquè... Jo ja saben que sóc molt enamorat de la cultura germànica, però no puc negar que a vegades són una mica quadrats, no? Els hi porto 4 diccionaris, no 4. Primer, diccionari català-alemany. Segon, diccionari alemany-català, molt bé, normal. Tercer, un diccionari de l'any 1502... Alemany, català, que més que un diccionari, que ja feien diccionari, feien vocabularis, exactament, que es va editar a Perpinyà l'any 1502. Però després ja dic, ara esperi, això, català, llengua de cultura, el sànscrit. Queda una mica parat, sí, queda una mica... De vegades jo estic una mica descontent del tipus de reacció que tenen. Sí, però bé, deixarem això, va. I a més ara he perdut el fil. Amb això el sànscrit he perdut el fil, oi? I què deia? A veure, paciència. No, català, llengua de cultura. Això s'ha fet, això afortunadament hi ha molta gent que hi treballa, i que a més hi treballa doncs, sense que ningú li hagi de dir que ho faci, per pròpia iniciatives que representen un esforç econòmic molt important, el català sànscrit, l'enciclopèdia catalana en deurà vendre 100, tirant llarg, comptant els que li compro jo en veurà 100, no? Però, bueno, sí, per tant, això, quan jo explico, escolti, la llengua catalana és una llengua que fa possible que una empresa privada, atenció, privada, fa un diccionari català sànscrit, no? Bé, tot això. I com això de d'altres coses, em sembla que no cal que insisteixi gaire, perquè aquesta és una línia en la qual estem bastant bé. I, per altra banda, s'ha fet un esforç important, vostès en són un dels protagonistes, les universitats, el TERMCAT, tot el que s'ha fet en la línia del llenguatge tècnic en català, etc. No? Hi ha hagut, després, una segona llei, la llei de l'any 1998, que ja va costar més de tirar endavant, no solament va costar més de tirar endavant perquè perquè ja no va ser per unanimitat, de fet va ser una llei que es va votar, la varen votar per el govern, o sigui, Convergència i Unió i el Partit Socialista. Esquerra Republicana se'n va desmarcar perquè devia considerar que s'havia d'anar més enllà, el Partit Popular tampoc no hi va voler entrar, en canvi UCD sí que havia entrat a la llei del 83. I aquesta llei doncs, representa una consolidació d'una pila de coses que, en fi, que fan la situació del català en aquell moment important. De tota manera, jo el moment de por que vaig passar va ser l'any 94, perquè a l'any 94 hi va haver un recurs, es va resoldre favorablement un recurs que en el cas d'haver prosperat hauria significat la impossibilitat d'aplicar, almenys d'aplicar d'una manera generalitzada i d'una manera clarament legal, la política d'immersió lingüística. O si no volen dir immersió lingüística, és una paraula que fora de Catalunya els dringa malament, ens ofeguen. Bé, doncs la política de fer que el català sigui la llengua vehicular a l'escola. Allò es va resoldre positivament. Jo us explicaré una anècdota d'abans d'això, que per desgràcia és molt actual, perquè ara tornem a tenir una amenaça, diguem-ne, d'aquest tipus. Vull dir, què farà el Tribunal Constitucional amb el tema de l'Estatut d'Autonomia? Què farà amb el finançament? Què farà amb això, amb si som o no som una nació? Què farà? Molt bé. Però què farà amb el tema lingüístic, per exemple? No? És a dir, jo crec que efectivament, pensi que jo parlo ara en termes estrictament personals, perquè estic retirat de la política, per tant, el que jo dic
no compromet a ningú, ni tampoc a Convergència ni a Convergència Unió, però jo crec que si realment sortís una sentència que ens impedís que nosaltres poguéssim fer una política d'immersió lingüística a l'escola, això nosaltres hauríem de considerar com un casus belli. La resposta que hauríem de donar, no sé quina seria, i no és feina meva ara d'escatir-ho, però això seria d'una extrema gravetat. I a més representaria una reculada molt gran respecte al que hem aconseguit d'ençà els primers 80 fins avui mateix. No? Bé, a part d'això, aquesta llei, de tota manera, consolida moltes altres coses de la situació de la llengua, des del punt de vista del dret civil, des del punt de vista del dret de família, des del punt de vista de moltes coses de tipus administratiu. Per exemple, després el que passa és que no s'aplica gaire tota una sèrie de coses des del punt de vista de mitjans de comunicació. Refereixo a mitjans de comunicació que necessiten un permís, no? A mitjans de comunicació també els vull dir una cosa, no? Perquè veia una mica les preocupacions per on anaven, no? O per on van. Parla del tema de TV3, parla del tema de Catalunya Ràdio, parla del tema d'una pila de ràdios locals i comarcals, a part de que, jo sempre deia, no acabarem de tenir la batalla mig guanyada fins que no hi hagi una televisió i una ràdio privades, amb èxit, privades, amb èxit, doncs, a part de tot això, evidentment també hi havia una mica de mirar de donar suport a la premsa escrita, que això també se'ns ha complicat molt de tota manera també, perquè amb l'enorme quantitat, diguem-ne, de gratuïts i tot això, tot i que des de la Generalitat, recordo que se n'ocupava d'això en Joaquim Triadú, des de l'allà miràvem que els gratuïts, els ADNs i els QES i no sé què més, doncs fessin el màxim possible. De quan en català, amb poc èxit, no? Per tant, realment l'oferta en castellà s'ha incrementat molt i sobretot s'ha vulgaritzat molt, ha arribat molt, diguem-ne, a tothom. De tota manera, algun esforç en aquest sentit també s'ha fet. Per exemple, un esforç va ser des de la Generalitat ajudar econòmicament, evidentment, ajudar pagant, perquè per altra banda era lògic i estava en el seu dret de demanar-ho, que primer que el periòdic fes en català. No? I nosaltres estàvem disposats, i en algun moment va semblar que s'estava a punt de fer-ho, després per certes circumstàncies no es va fer, doncs que La Vanguardia també es fes en català. No? Bé, aquestes són coses que potser encara un dia les veurem. Tot això són mesures de política lingüística que s'han anat fent i en les quals jo ara no entraré en més detall, primer perquè me n'he d'anar, però a més perquè voldria acabar fent una reflexió sobre... Bueno, i aleshores, finalment, quin balanç fem d'això? No, el balanç el podem fer de dues maneres. Bé, ara anava a parlar d'una pel·lícula, fracàs total amb el cinema fins avui. Trobo que fa bé el govern de la Generalitat, l'actual govern de la Generalitat, d'intentar, doncs, apretar en aquest sentit, costarà molt, jo ja m'hi he trencat les banyes, ja hem pujat, ja havia anat dues vegades a Los Angeles a parlar amb l'home que mana amb tot això al cine, com se diu? No ho sap. Bueno, doncs jo ho sabia, però no me'n recordo. Bueno, té un nom italià. Bueno, i què, tu saps? No ho saps? Què? No ho sap ningú. Bueno, doncs no hi va haver manera, No, però ara això he tornat a perdre el fil, però ja el torno a agafar. Es pot fer de dues maneres el balanç. Hi ha una pel·lícula que és dels anys 40, però que vostès l'han vista, segurament tots l'han vista, perquè la fan cada 2x3, que en castellà hi ha una versió catalana. L'única vegada, que no sé la que fa 10 o 12, que l'hem vista, era en català. Però ara no me'n recordo com se diu en català. En castellà es deia Que bello es vivir. James Stewart. James Stewart jove, jovenet. És la història següent, no? És un bon home, bona persona,
que s'ha fet un tip de fer coses ben fetes. Té una petita caixa d'estalvis. Aquesta caixa d'estalvis doncs, està molt al servei del poble i viu molt modestament, perquè el que vol és que la gent del poble, quan té una hipoteca, quan té un problema, molt bé. És una molt bona persona, la gent se l'estima molt. Però un dia li fa una estafa i està a punt d'haver de tancar i es perden els estalvis de la gent del poble, tantes coses, i ell està desesperat i es vol suïcidar. Aleshores, el nostre senyor ho veu, clar, ho veu tot, i diu, escolta, i agafa un àngel i diu, tu, ho he de salvar, aquest, no? I aleshores aquest baixa i aquest, l'àngel aquest se les engipona i el que fa és demana permís al nostre senyor perquè poder, escolta, si aquest no hagués viscut, com seria aquest poble? I aleshores, quan està a punt de tirar-se al riu per suïcidar, es passeia pel poble, però el poble no és com en aquell moment, sinó és com hauria estat si 30 anys abans aquest home no hagués començat a viure aquest poble. I clar, hauria estat un desastre, no? El ric del poble, que a més era un cacic i una poca vergonya i tal, doncs s'hauria apoderat de tot, tindria la gent per aigua, allà on ara hi ha un centre, hi havia un centre cívic, hi hauria una casa de prostitució, un desastre. I la gent seria malhumorada, hi hauria molts pobres, i diu, és la manera de fer el balanç. La manera de fer el balanç és aquesta. Aleshores, si no haguéssim actuat tots nosaltres, els que som aquí, i una pila de gent més, i de governs i d'ajuntaments i de partits polítics de tots els colors, i gent de la universitat, i els mestres, i tots plegats, no haguéssim fet el que hem fet, que després ens veurem, després direm, no és suficient això, però si no haguéssim fet el que hem fet, nosaltres estaríem molt malament. Per exemple, si no tinguéssim immersió lingüística, les possibilitats, diguem-ne, de que tinguéssim coneixement i d'integració lingüística de molta de la gent de la immigració, que després, molts d'ells després ho perden, perquè naturalment la família parla, no sabem què, parla castellà, parla àrab, parla amazic o parla polonès, no? Però, de tota manera, el saben molts d'ells i, segons molts llocs, doncs, el mantenen i el parlen, etc. Em deia un escolapi que treballa aquí al Raval, que és un barri prou difícil en aquest sentit, i no m'ho deia pas amb massa entusiasme, però dic, hi ha una cosa, no? Jo, a la gent que té menys de 25 o menys de 30 anys al Raval, jo els hi puc parlar en català. I molts d'ells m'hi contesten en català. Només em contesten en català a mi, la millor atenció, potser sí. Però jo puc fer això. Jo, si no, esclar, si no, això no existiria. Però, clar, ara agafo un cas molt extrem amb molts altres aspectes de... Nosaltres expectem dient que sense totes aquestes coses que hem estat dient, per més que de vegades es puguin deixar insatisfets, la situació seria molt dolenta. Ara ja segons com és una mica crítica, però d'aquella manera seria realment una situació de perdició. Fem el balanç d'una altra manera, no? Fem el balanç, doncs, simplement, doncs, sumant i restant, oi? El que en aquests moments, deixant de banda el que hauria pogut ser, que allà és on el nostre balanç és més positiu, doncs el que és, no? I evidentment, allò que es diu poder dir estem tranquils, no ho podem dir. No podem dir estem tranquils. Val a dir que jo no sé si ho podria ningú, perquè segurament no hi ha cap poble en el món, no ho sé, però almenys a Europa, que tingui tanta immigració com la que tenim, amb un poder polític reduït, per altra banda. I per tant, però no ho podem dir, per tant hem de seguir fent un gran esforç. I a més hi ha coses que ens pressionen molt, que ens pressionaven i ens pressionen. Els hi diré una, un fracàs, un altre fracàs. Fracàs, per exemple, dels meus governs. El cinema, he dit, oi? Molt bé. Diré un altre. El cinema té una importància relativa. Entén pel que vindrà ara, no? No per les sales d'exhibició. Els DVDs. Que hi hagués una indústria de DVDs en català, important, com hi és, naturalment molt menys important que la castellana, però important i que fa molt bon servei en el terreny dels llibres, en el terreny dels llibres, que hi hagués una indústria de DVDs, de pel·lícules,
o de jocs en català. Això no volem. Vam intentar i no ens en vam sortir mai, no? Els PlayStations. En què estan els PlayStations? O bé les nines. Ara, clar, les nines abans, les nenes parlaven les nines i elles parlaven a la nina. Però ara les nines venen totes amb una casseta dintre i li van explicant i ho parlen en castellà. I el lleure, tot i que ja dos per tres surt un grup d'aquí, que si aquests, els altres, un de Vic, un de Reus, un altre d'aquí, un altre d'allà, surten i tenen un cert èxit, no? Tenen un cert èxit i van els seus 40 o 50 mil discos, de vegades, que déu-n'hi-do, però, clar, la llengua del lleure, que vol dir la llengua dels joves moltes vegades, que vol dir la llengua dels joves, els joves també tenen una altra llengua que no és només la de lleure, no? I allà les coses poden canviar, però en el moment de lleure hi ha un predomini molt fort de castellà, no? I tot això és una pressió molt forta que tenim. I per altra banda, no cal anar amb les estadístiques, més cal anar pel carrer amb la, escoltant. Jo, que des dels 12 anys soc un obsès de la llengua, ja vaig pel carrer escoltant, no? Aquest parla català, aquest no parla, aquest parla català, aquest parla castellà però em sembla que deu ser català, aquest parla català però es nota que no és català, aquest és el que em fa més goig. Vull dir, quan noto un que parla el castellà però diu el català, parla català, no, aquest, per l'accent i tot, aquest és un que hem guanyat. Vaig pel carrer fent estadístiques, no? Bé, per tant ja ho sabem, és una situació difícil, no? Malgrat això, esclar, primera, nosaltres no ens podem rendir. Segona, allò que hem dit abans del que vell és vivir és veritat. Tercera, també estadísticament hi ha coses que permeten, doncs, tenir confiança. També una altra cosa, vull dir, és que no sé encara què pot passar, però tot i que molta gent no parlarà mai català, però de tota manera sap que el català és la llengua pròpia de Catalunya i li té, no fa l'esforç que hauria de fer. Jo, que em deia una vegada vaig anar allà a Nou Barris i parlava una sèrie de gent més gran, i diu, no, oiga, presidente, tenemos que reconocer que nos hemos esforzado poco. Però de tota manera m'ho deien això, m'ho deien amb un to de dir dispensi, no? Dispensi. Tenemos que reconocer que nos hemos esforzado poco. I, evidentment, els hi parlava en català, ells en castellà, els seus nets parlaven català, evidentment, almenys allà parlaven català. Per tant, és a dir, l'esforç que ha fet Catalunya i, de tota manera, els resultats que ha aconseguit, malgrat que la situació, ens repeteixo, doncs, d'una gran pressió, demostra que la política s'ha fet i que ha fet més o menys tothom, perquè, per exemple, ara parlem dels consorcis de normalització lingüística, no? Vull dir, és una cosa molt, molt seriosa. I aquí participa tothom, i ajuntaments de tota mena, ajuntaments convergents, ajuntaments socialistes, ajuntaments d'iniciativa. Bé. Què? Sí, no trobo el que havia de trobar, però bueno. És una pena perquè era el pinyol final. I esclar, es necessita... Què passa? No, és que el que passa ho he dit a la meva dona, vull dir, penses. Esperi. Bueno, escoltin, nosaltres hem aconseguit coses importants, seguim estant amenaçats, hem de fer un gran esforç, jo estic molt content... Sí, l'he trobada. Estic molt content, per exemple, i permeti'm que sigui l'única referència que faig a una formació política, que el meu partit digui que la seva gent, no sé quants ho faran, però en fi, de moment ja som 3 o 4 que ho fem, no, som bastants. Jo ja ho feia abans, oi? Tingui cadascú una parella lingüística, tot això és molt important, no? I aquesta voluntat del país hi és, jo crec que acabarà donant resultat. Ara bé, per acabar, el que hem d'explicar
ara els catalanoparlants, és que si no tot això no té més èxit és per culpa nostra. Perquè nosaltres no mantenim el català, mínimament. És a dir, no es tracta ni tan solament de ser mal educat, ni d'arribar, o de coses que es podrien interpretar segons qui com a mala educació, ni de provocar situacions de tensió. Es tracta de parlar en català amb tanta gent que parla en català a mi, que parla en català amb la meva dona, que parla en català amb tantíssima gent, però que només parla en català amb uns quants. Bé, això no sé com ho podem fer, però la nostra gent en general, en aquest sentit, és tova. I ara els llegiré per acabar una cosa. Jo havia tingut una parella lingüística que era un argentí. N'he tingut quatre, ara tinc una cinquena. Ara m'han posat un altre argentí, per cert, també de Rosario. I jo vaig escriure una carta, perquè vegin com va això, no? En els que treballaven, aquest noi treballava en una empresa que tothom parlava català, pràcticament. Però diu, és que jo, el meu problema, jo parlo amb vostè el català, perquè ningú més em parla, és del seu empresa. Què parlen d'ells? Tots parlen català, però quan es veuen a mi em parlen en castellà. I els vaig enviar una carta i dic, miri, distinguits senyors, em prenc la llibertat d'escriure'ls en la seva condició de companys de treball d'en Fabricio Grana. Espero que ni ell ni vostè els mostrarà que ho faci. En Fabricio té una actitud molt positiva envers el nostre país i de gran respecte envers la nostra llengua. Per això vol poder-la parlar i es pren la molèstia de passar cada setmana una hora amb mi fent conversa en català. És un gest que em d'agrir, jo faig el que puc per ajudar-lo en el seu esforç. Però passa una cosa, com que en Fabricio el català encara no el parla prou bé i se li nota que no és la seva llengua habitual i se li escapen paraules en castellà i fins i tot en italià, aquest xicot era d'origen italià, en argentí d'origen italià, la gent li parla en castellà. Encara que ell conversi en català, encara que insisteixi, li parlen en castellà. I així mai no arribarà a parlar el català. Sembla que això també passa a la feina. Molts dels seus companys, vostès, són catalanoparlants i entre ells parlen en català. Però ell li parlen sempre en castellà, el que m'havia explicat. Jo els vull demanar, amb tota deferència, que li parlin en català. Que l'ajudin a utilitzar el català com a llengua de conversa. Fent-ho també m'ajudaran a mi en la meva tasca. Pensin una cosa. Molt sovint els catalanoparlants que diuen que per respecte parlen en castellà, a castellanoparlants que gairebé sempre diuen que ho fan per respecte, parlant en castellà, a castellanoparlants que gairebé sempre entenen el català. Això ara no ho discutiré. El que sí que els vull dir és que en aquest cas, de Fabricio, l'actitud respectuosa envers algú que sense estar-hi obligat vol aprendre el català, és a dir, que ens té la consideració de voler parlar la nostra llengua, que l'actitud respectuosa envers una persona així és precisament el contrari d'això, és precisament correspondre al seu esforç. És no venir-li a dir que el que fa no val la pena. Potser els sorprendrà que jo els escrigui aquesta carta. Espero que no els molesti. M'he atrevit a fer-ho perquè en les nostres converses amb en Fabricio, a més de parlar de Rosario de Santa Fe o dels seus avantpassats italians, m'ha parlat bé dels seus companys de feina. Gràcies per la seva atenció i per la seva comprensió. Bé, no tinc cap inconvenient en dir que estic decebut d'això, perquè aquesta carta mereixia com a mínim una resposta. Que no me la van fer. Si l'expresident de la Generalitat, si jo he estat 23 anys president de la Generalitat, que es dedica una hora a la setmana a ensenyar català amb un seu company, es pren la molèstia d'enviar-los una carta ben educada explicant-los això, li han de dir alguna cosa. A part de que haurien de parlar en català en Fabricio. Bé, aquest és un altre tema, doncs, oi? El de la gent nostra, doncs a veure com els fortifiquem. El govern, veig que sí, que fa algunes mesures, que alguns critiquen, però que a mi em semblen molt correctes. Ara mateix avui he llegit una cosa escandalosa, no? La llei diu que s'ha de tenir les cartes, que per això s'ha guanyat molt, de tota manera, dels restaurants en català o en català i castellà, per exemple, no? I la llei diu una cosa, que no tenim dret a obligar que un cambrer ens parli en català. Però la llei diu que tenim dret a ser entesos en un restaurant o en una botiga o en un sigui,
tenim dret a ser atesos, com una comissaria de policia espanyola, a ser atesos en català. No? Jo espero que el govern per aquí, perquè per aquí sí que podem apretar molt si es fan les coses bé, sense barroeria, atenció, però tampoc sense permetre el que avui he llegit en un diari, que diu que el ram de restauradors ha dit, escolti, nosaltres tenim altres problemes més que no ocupar-nos ara d'això. En aquests restauradors se'ls ha de dir que això és llei. Ben dit, ben dit. Però això és llei. És a dir, no es tracta ja només de no fer el mínim esforç, sinó que això, tenir les cartes en català, aquestes coses, això és llei. I forma part de les obligacions de no solament guanyar-se la vida, doncs, diguem-ne, en un restaurant, sinó que, a més, doncs, complim la llei. Em perdonaran que li he fet un discurs, diguem-ne, d'aquests desordenats. Ho he fet expressament, perquè així ara vostès hauran de fer l'esforç d'ordenar-ho i aleshores els hi quedarà més, no? I, oi que sí? Sí. I res més, escolti, tenen sort que jo me n'he d'anar, perquè si no seguiria parlant, no? I a més hem de plegar perquè jo me n'he d'anar i perquè vostè em sembla que ha dit alguna cosa. Ah, no. Ah, no, molt bé. Senyor president, moltíssimes gràcies. Permeti que miri el seu rellotge. No, vaig 7 minuts endavant. Per tant, no hi ha... Una pregunta, si vol. Un parell de minuts només. Una pregunta. Una. Jo, si l'organi de restauració parla en català... Qui? El senyor Prada no s'ha d'entrenar el que passa. No sé de qui parla. Què diu? Però si l'organi de restauració... El gremi. ...se les obliga a parlar català, el senyor Prada quedarà en el site, que és la primera font d'informació... Ah, bueno, bueno, però no, escolti, el problema nostre no és el senyor Fraga. El problema no, ja li dic que som nosaltres, eh? A veure, una altra pregunta. Una altra, sisplau. No, ja no es pot repetir això, no es pot repetir. No. No, ara no. Ja ha tingut oportunitat. Molt bé. Alguna observació, pregunta, comentari? President, té un minut. Sí, allà. Sisplau. Sigueu ràpid, concret, pel problema del temps, però almenys tindrem aquest plaer de sentir una pregunta i una resposta. Sí, hi ha un problema de micròfon. Micròfon. Està en un lloc inèdit. Cridi, cridi. Sí, cridi. Cridi més. Ara ha arribat el micròfon. Sí, ara marxeu. César Montoliu, de la Comissió Europea aquí a Barcelona. Soc la persona encarregada, ja ho sabeu alguns de vosaltres, de fer publicitat de la política lingüística a la Comissió Europea i a les institucions europees. Quina opinió té, senyor president, sobre l'oficialitat del català a Europa? No, escolti, ara això seria una mica llarg, però li vull dir una cosa. El problema nostre gros no és el català a Europa, malgrat tot, eh? És a dir, té raó, etc. Això de la Bauernsprache, una llengua de pagès, ho va dir aquest senyor, el senyor Pöttering, li tinc demanat una entrevista, que no me l'ha donat perquè la vull anar a veure, i li vull portar el diccionari sànscrit, entre altres coses. Però, de tota manera, no ens enganyem, el problema no el tenim allà. El tenim allà, però el tenim aquí. El tenim a què? El tenim al moment que vostè aquest vespre vagi a sopar, li presentin una carta en castellà i vostè no protesti. No cal que protesti, no cal que protesti, no. Molt ben educadament dir, escolti, em vol portar la carta bilingüe o la carta en castellà? En català. En català, sí, en català. Ja està, el problema el tenim aquí. No? No és que no haguem de defensar això a Europa, sí, però estem obsessionats amb això d'Europa i en realitat allà on juguem el penis, és concretament aquí. Bé, l'última, aquest senyor i fora. Sí. Sí, millor. Dic, vaig néixer el 27. Naturalment, va vindre la República... I faci ràpid, per favor. Ràpid, sí. Si la República va dintre el 31, és natural. I aleshores, a l'escola, teníem un dia de català i un dia de castellà. En aquell moment, com és natural, tothom ho troba normal, perquè mira, vam sortir també d'un moment
que com tots sabem, el resto d'Espanya volen ignorar el català i imposen el castellà sempre, perquè és la base. Tant és així que jo, quan els meus fills no havien d'anar en castellà aquí a Barcelona, els vaig fer anar al Liceu francès. I d'aquesta manera van aprendre català, castellà i francès. Bueno, però miri, ara estem molt millor que aleshores. Estem millor que el 27 i estem millor que el 33. Naturalment que sí. No, no, en aquest sentit, no? Estem molt millor. Per tant, ara tenim català fonamentalment. Castellà, etcètera, però hem de vigilar que la pressió del castellà, que la pressió de la diversitat i tot això no ens faci que de mica en mica la gent es rendeixi, això, però estem molt millor. Per tant, quan dèiem balanç, home, doncs mira, en certs aspectes, un balanç molt positiu. Naturalment, hi ha els mitjans de comunicació que han influït, perquè abans, en un poble, no hi havia manera d'aprendre el català. Tot era català, tot era català, és natural. Una altra aclaració. Un segon. Jo perteneixo a Poesia Viva, sóc soci, que són els hereus de la Cova del Drac. Jo recito a Poesia Viva i he editat un llibre en català i haig de dir una cosa, vaig a uns llocs que recita català. Però, generalment, una pega que tenim és que hi ha molt poca gent que recitin en català i que escriguin en català. Molt bé, gràcies, senyor. Moltes gràcies. Senyor president, moltes gràcies. Bueno, jo l'agraïs al president i ho vol acabar. No, molt bé. Companys, un poc.